Què és un art? Un art és el nou podcast on parlarem de teatre, cinema, televisió, exposicions i a més tindrem una entrevista amb un actor, una actriu, un director, una escultora, un escriptor per recomanar coses que ens agraden. Per què? Perquè un art el que fa és difondre cultura. Comencem! Avui tenim amb nosaltres el César Andreu. Hola, César, Hola, què tal? Gràcies per estar aquí amb un art amb nosaltres. Doncs aquí el César és actor, director de doblatge, ajustador i també docent de l'ECAT, l'Escola Catalana del Doblatge, i ha fet un munt de pel·lícules, tant com a director com a actor. Ha fet un munt de pel·lícules de cinema, de televisió, a les plataformes i també ha fet animes, ha fet dibuixos. Bé, tens una carrera molt llarga, així que et podrem dir, a part d'actor, director i ajustador, ha fet pel·lícules i sèries, direm les últimes, dic algunes perquè tu ja ens explicaràs moltes més. Emily in Paris, ha fet la Cocina con Química, Stranger Things, la 4ª temporada, Air Force One Down, Apocalipsi Z, La Verge Roja, superdetectiu de Hollywood i també molts animes en català i un munt de coses. Ara ja passem al César perquè ens expliqui la seva experiència i tot plegat. Doncs César, gràcies. I a més, a veure, com vas començar tu en el doblatge? Perquè tu estudiaves advocat o anaves per fer advocat i com va anar que fessis de doblatge? Doncs jo el que volia ser era director de cinema. I en aquella època, desgraciadament, no hi havia ni l'ESCAC ni totes aquestes escoles que han sortit últimament. Llavors, els que no sabíem què fer, anàvem a la facultat de Dret. I llavors allà vaig començar a moure i llavors tenia un amic, el seu pare era una veu molt important del doblatge, i a poc, com a mi m'agradava molt el cinema, vaig anar parlant amb el seu pare, que era un senyor meravellós que es deia Arseni Corselles, que el coneixereu per la veu del JR o el Richard Burton o el Sean Connery, i ell tenia un estudi, va tindre una vacant a producció i em va dir si m'interessava a mi entrar en aquell estudi. I així va ser, vaig entrar. Aquest estudi es deia CNR, ja no existeix en l'actualitat, i el seu empresari, que era el Carlos Nogueras, i amb l'Arseni Corselles, que era el seu director artístic, doncs així vaig començar a treballar com a ajudant de direcció de doblatge de pel·lícules. I llavors allà em vaig anar formant, treballant molt, però amb gent que era una passada, que eren els que ara se'n diuen directors clàssics, com l'Elsa Fàbregas, la Maife Gil, el senyor Soriano, l'Isidre Sola, etc. I vaig conèixer una gent meravellosa que em va ensenyar moltes coses i finalment, després de molta feina, vaig accedir a la direcció de doblatge. Molt bé. Home, vas tindre una gran sort de conèixer tota aquesta gent fantàstica dins del món del doblatge, Sí, perquè no es pot parlar de la història del doblatge sense donar noms concrets, i segurament em sabrà molt greu perquè me'n deixaré, perquè després de CNR vaig estar una temporada amb uns altres estudis i després vaig accedir a Sonobloc, a sota el comandament d'un altre director artístic meravellós, que és el Juan Fernández, i aquí és on vaig acabar de formar-me com a director. Molt bé. Ostres, sí, una bona trajectòria i uns bons mestres, realment uns bons mestres. Sí, mira, jo vaig entrar perquè quan jo vaig entrar començava el Canal 33, imagina't si fa anys. I gràcies a això que es reivindica poc, perquè en aquell moment que començava TV3, nosaltres no reivindiquem que van ser una gent que va aconseguir una televisió molt moderna per l'època. I tant. I eren molt moderns, tant els que ens dedicàvem al doblatge, però també la part de programes, etc. I van ser una gent que va fer una feina increïble.
i amb una exigència també brutal, no? de llengua, de que tot tenia que estar perfecte, etc. I va ser, clar, jo era molt jove, llavors hasta em deixa idealitzar, no? Però va ser una època molt, molt divertida i molt bona. I molt bona, i a més van portar unes sèries i unes pel·lícules en català que es va fer molta feina, i a part van venir tots els animes. Els animes va ser el boom del Dragon Ball. Jo com a anime més famós el que he fet és l'Inuyasha, que va tindre, en el seu moment va tindre molta repercussió. Després vaig fer alguna sèrie de dibuixos que també va tindre molta repercussió, com és el Code Lyoko i totes aquestes sèries, però jo crec que hauríem de reivindicar aquella gent pionera que va començar el doblatge en català i la televisió de Catalunya, perquè van fer una feina meravellosa. Molt bona feina, es va fer molt bona feina. Després, amb el temps, doncs, les coses han anat canviant i hi ha coses que segueixen havent-hi gent superprofessional, però que realment ara, en aquell moment, va ser fantàstic. Va ser una... No, i a més hi havia com un altre ambient, no? Jo crec que les arts estaven com més relacionades. En el doblatge et relacionaves molt més amb gent de teatre i del cinema que en l'actualitat. I abans no existien ni xarxes socials ni... No. Res. La xarxa social era sortir de nit. I llavors et trobaves a tots els bohemis de Barcelona, no? Però era una època que per mi va ser fantàstica. Home, inclús la comunicació, quan estaves ajudant de producció, ens trucàvem i nosaltres teníem un aparell, no? Clar, és que en aquella època no hi havia ni mòbils. No, hi havia un contestador que tenies com un aparell que rebobinava i escoltaves els missatges d'aquell contestador. No, inclús hi ha una cosa que s'ha perdut, que era el telèfon dels actors. Oh, i tant. A les sales d'espera dels estudis de doblatge hi havia un telèfon i tu, com a ajudant de producció, trucaves allà, aviam a qui trobaves per poder-lo convocar. Exacte. Escolta, i ens podries explicar, perquè hi ha molta gent que el procés de quan t'arriba una pel·lícula, com va això? Sí, bé, el primer de tot és, quan arriba una pel·lícula en un estudi, diguéssim, dels estudis importants, normalment hi ha dues persones que la miren primer, que són o el cap de producció, que és una figura més gerencial, o un director artístic, com jo tenia a CNR i a Sonobloc, que eren el senyor Corselles i el senyor Juan Fernández. Ells miren i trien un traductor que traduirà tot el que diuen a la pel·lícula. I paral·lelament de triar el director, trien un director de doblatge, que és la feina que faig jo. Exacte. Llavors, jo, com que ja soc bastant veterano, jo normalment tinc molt contacte amb els traductors, no? Sobretot per poder parlar del llenguatge que farem servir en aquella pel·lícula, no? És molt diferent adaptar a la Catedral del Mar que adaptar una sèrie de policies, per exemple. Tot s'ha de fer bé, però els llenguatges són molt diferents, no? I a més, quan és una novel·la important vas molt condicionat per no trair a la novel·la original. Llavors, hi ha un procés en paral·lel. El traductor tradueix, una vegada acabat la seva feina, aquella traducció s'ha d'ajustar. Què vol dir ajustar? Vol dir que d'aquella traducció, que el traductor m'ha posat tot el que diuen a les frases als actors de la pel·lícula, ho hem de fer perquè l'actor, quan vingui, ho pugui fer sincrònic. I adaptar-ho vol dir que l'adaptació ha de ser fidel a la traducció original i a l'original de la pel·lícula. Això també hi ha una sèrie de... Quan s'ajusta, hi ha tota una sèrie de signes que posem que són indicacions pels actors, i després també l'adaptació ha de ser molt bona, perquè nosaltres a vegades no hi pensem perquè és la nostra feina, però això té una repercussió a vegades molt bèstia. Llavors, si per exemple la pel·lícula va sobre mariners, els termes han de ser els correctes. Exacte. Si va sobre brokers de la borsa de Nova York, els termes han de ser correctes. D'hospital, els temes... Economia, judicis, etc. Llavors, a vegades això et porta a una feina d'investigació. Però el guió ha d'estar correcte. Normalment, quan
l'ajust està acabat, s'envia a un corrector lingüístic que s'ho revisa abans de que els actors entrin a sala a gravar-ho. I llavors ja tindries la part del guió. Però és importantíssima, una bona traducció i un bon ajust és fonamental a l'hora de fer un doblatge més que correcte. I per l'altra banda, en paral·lel, tens el repartiment. Llavors, al repartiment et pots trobar diverses coses, no? Vull dir, si et toca portar una pel·lícula amb una veu que ja és molt coneguda, el client sempre voldrà que respectis aquella veu, no? Estem parlant dels casos com el del Ricard Solans amb el De Niro, etc. La Mercè Montalà amb la Julia Roberts, molta gent. La Maria Lluïsa Solà amb la Sigourney Weaver. El Jordi Bravo amb el Tom Hanks. N'hi ha moltes veus otorgades. Llavors el client normalment vol que mantinguis aquella veu. Després pot passar que una de les plataformes també hi ha una sèrie nova amb actors desconeguts que no tenen veus otorgades, i llavors has de fer proves. Llavors tu agafes un tros de l'ajust, agafes una escena, tries 3 o 5 veus que tu creguis que puguin fer aquell paper, graves aquella escena, s'envia on es té el client, sigui Los Angeles o etc., i el client triarà d'aquells 5 persones que han fet la prova quina vol que faci aquell paper. I després la resta jo com a director ho decideixo. Però hem de pensar que són repartiments de veus. Sí, exacte, i repartiments de veus. Doncs molt interessant, perquè hi ha moltes vegades que molta gent diu és que no fan res, i és perfecte quan pensen que ja surt doblat, perquè això vol dir que el doblatge està perfecte. És que el millor doblatge és el que passa desapercebut. Exacte. I d'aquí a un mes et pregunto, has vist aquella pel·li? I tu em diràs sí, i no recordes si l'has vist en castellà, en català. No, exacte. Si t'ha agradat i entres, doncs no té... Exacte. És el millor doblatge, el que passa desapercebut. És el millor, perquè això durant molts anys els nens em deien, escolta, però què fas? Dic, però si no fas res. I dic, mira, que bé, doncs és perfecte que no facis res. No, el que passa és que aquí a Barcelona hi ha grans professionals. Molts. Grans professionals. Tenim una gran sort de tenir grans professionals en el món del doblatge. I en el món dels traductors també, I tant, i dels ajustadors també. I ajustadors també. També, perquè això tot és que és I també dels tècnics de so. Home, els tècnics. I la gent que treballa a producció. Vull reivindicar tothom, perquè no deixa de ser una feina en equip. Exacte, totalment. I jo com a director, més o menys, seria com a l'entrenador, no? Però des de que comencem fins que fem el repartiment, ajustem la pel·lícula, hi ha un procés que pot durar un temps i que hi treballa molta gent, i jo haig de coordinar també l'equip humà que farem aquell projecte. No, i tant. I per exemple, si tu que has d'estar moltes hores a sala, perquè les nostres sessions són molt llargues, i no tens una bona coordinació amb el teu equip, és horrorós. No, clar. I llavors jo també vull reivindicar la feina que fan els tècnics, la gent de producció, I tant. els mescladors, etc. És que això és un team, si no estem coordinats, no ens surt, és oi per mi o per ti, i tothom ha de fer la feina, i és un projecte i tothom va però aquesta metàfora de l'entrenador, el Josep Maria Ullot, un gran doblador que ja no està entre nosaltres, sempre ho feia servir, deia, el director de doblatge és com un entrenador de bàsquet. Sí, té que coordinar tot l'equip, i és cert, vull dir, i clar, treballar a gust és fonamental, perquè després el producte ho agraeix. Home, i tant, el resultat sempre és molt millor. Ostres, doncs que bé que ens expliquis tot això. I escolta, espera, que no hem acabat. D'acord. No hem acabat. Llavors, una vegada fet aquest repartiment, els actors són des de producció es munten les sessions de gravació, els actors venen a sala X dies amb mi, depèn de si és un capítol d'una sèrie o una pel·lícula, i gravem aquell ajust amb el repartiment que s'ha fet. I una vegada fet això, es torna a enviar al corrector lingüístic perquè no hi hagin errors,
i ja es pot mesclar la pel·lícula o el capítol i ja es pot emetre. Sí, és veritat. Perquè estàvem aquí i ja ens saltaven passos. Ja ens saltaven passos. I escolta, hi ha alguna anècdota que et diguis, ostres, que aquell dia va ser que hagi passat, sobretot a vegades amb actors que hagin vingut o no sé... Home, anècdotes hi ha moltes, però seria interminable. Seria interminable, perquè, vull dir... No, curiositats, no? Algun dia alguna curiositat. Quan jo era ajudant de direcció, abans hi havia uns professionals que cada dia era com una aventura, perquè era gent amb un nivell cultural excel·lent. I tots havien fet teatre, tots havien fet ràdio, i et formaves culturalment molt, perquè sabien molt de llengua, tant de castellà com de català. Tots havien treballat a la ràdio, havien fet telenovel·les, eren actors de teatre, etc. I com a formació va ser un període fabulós. Que bé. I ara... I em sap greu perquè em deixo gent, però... No, home, no, segur. Però clar, amb una història de 30 i pico d'anys... Home, i tant. I algun projecte, clar, ara amb tot el tema de drets i de més, algun projecte o que hagis acabat de fer o que... Clar, no sé què faràs, però el que faràs no sé si es pot dir. No es poden dir perquè firmem un contracte de secret, però sí, per exemple, d'aquests que has esmentat tu, no? Que, per exemple, l'Emily in Paris, quina dificultat té l'Emily in Paris? Doncs té la dificultat de que has de treballar amb gent que no treballes normalment, com són actors francesos i a l'última temporada amb actors italians. I tant, és veritat. I així no cal fingir l'accent i queda una cosa més natural que un actor de Barcelona fent un accent que no és el seu. I també aprens moltes coses i treballes amb un altre tipus de gent, i aquesta és la dificultat d'aquesta sèrie, no? Trobar el repartiment exacte amb actors francesos o italians que tu només has sentit una vegada o dos. Algun càsting, però que no... I la veritat és que jo crec que ho hem resolt prou bé. Que bé. Perquè de moment la sèrie té èxit. Molt èxit. No? Però això depèn, perquè depèn molt de l'ajust. Jo recordo, per exemple, quan fèiem a l'Inuyasha, que jo no sóc conscient, perquè clar, arribes tard a la nit i no fas l'horari infantil de veure els dibuixos. Però me'n recordo perfectament que vaig anar a un poble que està a Igualada, que es diu Copons, i els nens a la plaça deien les mateixes frases que els dibuixos, i vaig dir, ho hem encertat, perquè, clar, vull dir, i això, quan traspasses la pantalla, és una feina meravellosa. Home, i tant, hi ha moltes frases típiques i mítiques, no? De quanta gent en el Inuyasha o en el Dragon Ball o que... Exacte, vull dir, i hi ha companys que també han fet animes que també ho han fet molt bé, no? Com el Marc, Zani, etc. Sí. No, realment hi ha molt... Quan tu fas la feina i veus que això ha tingut una repercussió i això realment és molt gratificant. Exacte. Molt gratificant. Doncs que bé que ens hagis explicat tot això, César. Escolta, nosaltres aquí recomanem coses que ens agraden. Per exemple, tu quina pel·lícula ens podries recomanar? Mira, jo l'última que he vist al cinema, perquè... No fa falta, l'última que t'hagi agradat. No, vaig veure Emilia Pérez i què? Em va sorprendre perquè no m'esperava que fos aquest tipus de pel·lícula. I com a mínim és un projecte diferent del que veus normalment. I sí, està bé, em va agradar. Ara tinc diverses coses que vull veure, no? Vull veure aquesta del Brutalist, de l'arquitecte. Ah, sí? I alguna més que he vist, la de Bob Dylan. Aquesta també la vull veure perquè he sentit a l'actor, que per cert també es dobla molt bé aquí a Barcelona, i la veu quan canta és bestial, imita molt bé l'autèntic Bob Dylan, i aquesta també la vull veure. Home, doncs mira, ja I després de cine clàssic et podria recomanar mils. Doncs recomana'ns una. Home, doncs Que bello es vivir. Que bello es vivir, i tant.
Que bonic. Però és igual, Casablanca, en tens moltíssimes. Moltes. Però Que Bello es Vivir realment és molt maca, vull dir que encara... Bueno, i jo ja també m'agraden molt els westerns, encara que la gent no s'ho pensi, vull dir, jo crec que és un gènere que tindria que tornar. Sí? Ara s'estan fent sèries, no? El Yellowstone i tal, però a mi és un gènere que m'encanta, tio. Ah, doncs bé. I els de gàngsters també m'agraden. Ets molt cinèfil, César? Sí, ets molt cinèfil. I escolta, i una sèrie... I també hem de reivindicar el cinema que es fa en el nostre país. Home, i tant, molt bé. L'altre dia parlàvem 47 Cas en Flames, hi ha moltes que han tingut una repercussió gran Sí, però ara tens la repercussió dels Goyes de l'Eduard Fernández, que és un gran actor, però hi ha molta gent que fa cinema i el fa molt bé. Molt bé. Amb uns guions boníssims i amb uns repartiments molt bons. I sèries molt bones, també. Sèries molt bones. El cinema d'aquí i el que tenim realment està molt bé. Hi ha un nivell molt alt, hi ha uns actors meravellosos, cada cop més boníssims, amb una formació genial, amb molta més... Sí, però a vegades ara també ens trobem amb el problema de que hi ha actors que no volen fer doblatge perquè... I jo crec que el doblatge no deixa de ser una formació més de l'actor i una disciplina més de l'actor, i jo crec que és meravellós que si un actor d'aquí, del nostre país, va fer una sèrie a la BBC a Londres, perquè no es pot doblar ell en el seu idioma. Home, és una tècnica més, igual exacte. És una disciplina més de l'actor per a mi, i a més et dona uns reflexos i una velocitat que t'ajudarien molt a fer segons quin tipus d'interpretació. Segur. Jo estic d'acord amb tu. I a veure, i una sèrie? Quina sèrie ens podries recomanar? Home, Cocina con Química crec que des del punt de vista feminista és una sèrie fabulosa. Que està basada en un best-seller que va triomfar als Estats Units, però... És un fet real. És un fet real i és com eren les dones als anys 50, no? A principis dels 60. I com va començar a fer televisió i com posar la química dintre dels productes, que no qualsevol producte, i el que podia afectar tot era... I pensa que la protagonista ve de formació científica i acaba fent un programa de cuina per poder continuar investigant. Exacte. Està molt bé aquesta sèrie. Gràcies. I de teatre? Quina obra de teatre ens podries recomanar? Mira, jo crec que es diu Un Déu salvatge, que fa l'Arquilloé i la Laura Conejero. Això segur que està bé. Jo no l'he vist encara perquè crec que s'ha estrenat fa... Res. I crec que això pot estar molt bé. L'escriptora m'agrada molt, la Retza, i jo recomanaria aquesta. Molt bé. I algun llibre? Algun llibre? Molts. Però mira, jo estic llegint ara un del David Trueba que es diu... no m'agradaria equivocar-me amb el títol, crec que es diu Tierra de Campos, que està molt bé, és molt entretingut i m'agrada molt com escriu, a part del seu cinema, com escriu el David Trueba. Però ara m'han regalat un que m'ha fet especial il·lusió, que encara no he començat, que es diu Irse, que és la història real d'un publicista de Barcelona que se'n va anar a fer la volta al món, un publicista que estava al top de la seva carrera, i se'n va anar a fer la volta al món amb el seu veler, i explica els 4 anys que ha estat fent la volta al món, que li va pallar la pandèmia, etc. I com que jo el conec, doncs em fa molta il·lusió poder-lo... I me'l va regalar el meu pare per aquests Nadals. Que bé! I el vull... I qui és el... Després t'ho dic en privat. D'acord, molt bé. I d'exposició? Mira, d'exposició... Jo ara fa temps que no em veig, que no hi vaig a cap, perquè últimament he tingut molta feina i no... Això està bé. Però mira, farem una cosa, reivindicarem els pintors que jo conec i que són extraordinaris i que pots trobar a Cadaqués
a qualsevol de les galeries, des dels germans Moscardó I tant. fins al Koyama, etc. Farem una reivindicació dels pintors de Cadaqués. I tant, i tant, i tant. Cosa que no fa gaire, al Moscardó teníem a la sala, a Sant Cugat, a la sala Galeria, tenia una exposició que estava molt bé. Mira, l'any passat van fer, són dos germans que són bessons, sí. I l'any passat van fer 70 anys i van fer un llibre que està editat i jo el recomano perquè expliquen la seva trajectòria, com va començar, etc. I és interessant. No, sí, home, i tant, els germans Moscardó, tu diràs, i a més que sempre... I a més són germans d'una companya nostra, o sigui... Exacte, de la Maria Moscardó, fantàstica actriu de doblatge, meravellosa, i a més els germans Moscardó sempre han fet un reflexe de Barcelona, de la ciutat, de Cadaqués, Exacte, i a més tenen una cosa que dintre del món dels artistes és molt difícil de crear, no? Tenen el seu propi univers, el seu propi llenguatge. Tu veus un quadre i ja saps que és dels Moscardó, sí. I això... Tenen una... Sí, i tant. Doncs escolta, César, ha sigut un plaer. Moltes gràcies per convidar-me. No, gràcies a tu per estar aquí amb nosaltres. I realment, doncs, crec que un dia podríem arribar a fer inclús una tertúlia d'un director de doblatge amb un escriptor o un pintor. Home, això seria fabulós. Seria fabulós. Jo crec que podríem aquí fer un dia una tertúlia i ens encantaria que poder jo quan vulgui. Sí? Quan vulgui. Sí. I també vull reivindicar una cosa que... Vinga. Abans que parlàvem de quan jo vaig començar, jo vull reivindicar els anys 80. Home, i sobretot a Barcelona. I crec que s'ha perdut una mica, no? Perquè aquell esperit de, entre cometes, de fer el que ens donava la gana, jo crec que s'ha perdut una mica. Sí, una mica, perquè ara hi ha moltes normes, moltes regles, molts dels contractes, molt, i va haver-hi un moment... No, pensa que anàvem amb moto sense casco. O sigui. Exacte, no, que hi ha moltes coses que es van fer, hi havia una llibertat molt més gran, cosa que això ara també donaria per una altra tertúlia. També, exacte, també. Doncs escolta, César, moltes gràcies i esperem que quan hi hagi una tertúlia farem amb més micros i de més, farem una tertúlia fantàstica amb diferents... per crear sinergies, perquè crec que és important, crear sinergies en el món de la cultura. Doncs bé, a tots vosaltres, sisplau, si voleu, ens podeu seguir al YouTube, a l'Instagram, ara a l'Spotify també, així que, sobretot, a disfrutar. Bunny creeps out and caresses his nose, combs out his hair with his fluttering toes, blinks at the sun and commences to run with a skip